El jutge ha dictat presó sense fiança per al paleta que dimecres va assassinar 4 persones a Olot i a la Canya. Pere Puig ha confessat aquest matí al jutjat d'Olot haver matat les 4 persones perquè se sentia estafat. L'empresa en què treballava li devia aproximadament 2.000 euros i l'oficina bancària li cobrava uns interessos excessius per la targeta de crèdit. A més, segons l'advocat de l'acusació particular, havia planejat matar 2 persones més, però no les va trobar al bar de la Canya, on creia que estaven esmorzant. Ell ha explicat, i ho dic perquè ho ha reconegut, que va matar qui volia, va escollir els objectius. Si hagués estat mínimament nerviós, podia haver errat el tret. En el bar hi havia molta gent, al costat de la taula, podia haver tocat altres persones. No va tocar, no va matar ningú que no volgués matar. Va escollir, i hauríem de dir que sortosament l'atzar va fer que no estiguem ara parlant de 6, perquè ho ha dit ell, que ell volia acabar també en 2 mesos, estaríem parlant de 6 persones. Però per tant, no és una mala persona el Pere, sinó que s'ha sentit balpolejat, s'ha sentit menyspreat i estafat, i que per això va fer el que va fer. Si bé un esmorz no s'hi justifica ningú, doncs bé, ha tingut els seus motius, ho ha fet a la seva manera, està molt arrepentit, això sí, també m'ha dit, digues a tothom, que estic molt arrepentit. La defensa ha remarcat que demanaran una avaluació psiquiàtrica de Pere Puig per determinar si es troba o no en plenes facultats mentals. L'acusat ha explicat que el constructor i el seu fill el tenien dominat, però que només havia pensat en matar el pare fins que es va trobar el fill esmorzant al mateix bar. Mentre Pere Puig declarava, els veïns d'Olot acomiadaven les 4 víctimes mortals. Els 2 treballadors de la CAM, Anna Pujol, de 51 anys, i Rafael Torró, de 46, han estat enterrats a les 12 i a la 1 del migdia, respectivament. A les 4 de la tarda i en una cerimònia conjunta a la mateixa església de Sant Esteve d'Olot, centenars de persones han donat el condol a la família Tubert. Joan, de 61 anys, i Àngel, de 35, pare i fill, eren els propietaris de la constructora en què treballava l'assassí confés. Els familiars han baixat les escales de l'església quan passaven 25 minuts de les 4 i han marxat cap al cementiri on les 4 víctimes del palet han estat enterrades.